Entendida. Molt bona tarda a tothom. Últimament, el debat del català està... Jo crec, un moment, perdoneu, però em sembla que la meva càmera no m'està funcionant, perquè veig que iniciar reunió ara. Obrir Zoom, se me'n va. Ara estic aquí. Maximitza'l i així el veuràs. Val. Comencem. A veure, sí. Molt bona tarda a tothom. Avui farem la tercera de les reunions que estem fent des del CORPIS i des de l'AMIC i de l'ACP per parlar de la situació del català. Vam parlar del català a les escoles, vam parlar de la importància de defensar la nostra llengua davant de les agressions que ens arriben de tot arreu, per desgràcia, i com fer per no llançar la tovallola, com fer per seguir lluitant amb aquest tema. I un dels sectors que encara no havia tocat és el sector professional. Per això avui hem volgut combinar amb una sèrie de persones que ens parlaran des del seu punt de vista com estan els seus sectors professionals i els que tenen al voltant concretament amb el tema del català. Per parlar de tot això tenim 7 convidats que després us presentaré, però abans de res m'agradaria que obrís la sessió aquesta tarda en David Pou de Vida Vives, que és el president de l'ACP i que ara mateix ens parla des de Buenos Aires. Bona tarda, David, com estàs? Endavant. Bona tarda a tothom. Bona tarda, Hortènsia. Gràcies per la introducció. Jo, evidentment, seré molt breu, perquè aquí, al final, com sempre, en qualsevol debat, l'interessant és escoltar els ponents. Per tant, intentaré fer una breu introducció. Tenint en compte que tot això del debat del català, del debat de llengua, que, com sabeu, està en un període de molta intensitat, ho podem anar seguint pels mitjans i per tot el que s'ha anat debatent en aquests últims mesos, doncs ve de lluny. Nosaltres, com a Associació Catalana de Professionals, en col·laboració en alguns casos amb l'AMIC, aquí representada per en Pep Ritort, o pel Moviment Barcelona, o en col·laboració amb el COLPIS, per exemple, portem, es podria dir, des de principi d'any, intentant participar activament d'aquest debat al voltant de la llengua. Vam començar parlant sobre una visió estrictament tècnica i parlant amb els tècnics, que van fer una gran reflexió, des de sociolingüistes, passant per altres tipus de professionals de l'àmbit de la llengua, fins i tot en algun cas una periodista, si ho recordareu, i això ens va permetre treure algunes conclusions, des de l'àmbit estrictament tècnic, objectiu, fer, d'alguna manera, una diagnosi i una proposta de per on podia venir la solució de cara als propers temps. Després hi va haver una segona sessió en la qual vam convidar a parlar-ne alguns àmbits estratègics de la societat, molt centrat en part en l'àmbit de la comunicació, l'àmbit literari, perquè enteníem que, evidentment, tot el que seria l'aspecte, diguem, comunicacional des del punt de vista dels mitjans, de les xarxes, etc., és un element que condiciona moltíssim avui en dia quin és l'ús que se'n fa de la llengua, com hi arriben els possibles o potencials usuaris, etc. I ara, finalment, i suposo que en el fons volíem tancar, diguem, el fil, tot i que no descartem que hi pugui haver una quarta diguem, un quart esdeveniment, però sí que volíem tancar amb aquesta visió que és molt més nostra, i parlo com a nostra parlant de l'ACP, des d'una visió més estrictament professional. Com afecten els diferents sectors professionals, evidentment no els hem pogut analitzar tots, tot i que Déu-n'hi-do els ponents que avui participen en aquesta sessió, però l'objectiu és valorar des de l'òptica de cadascú, de cada àmbit, de cada sector, quina és la situació real de la llengua i quines dificultats ens trobem. Per això, malgrat que jo ara no faré una presentació dels ponents, sí que m'agradaria que avui tindrem i comptarem amb la possibilitat de poder parlar sobre l'àmbit de la comunicació, sobre l'àmbit del dret o la justícia, podem parlar sobre l'àmbit esportiu, sobre l'àmbit de la salut i de la medicina, dels professionals de la medicina, sobre l'àmbit del periodisme, sobre l'àmbit de la investigació, de la ciència, de la tecnologia i, finalment, també, tant o més important que els altres que hem anomenat fins ara, sobre l'àmbit del comerç. Per tant, jo crec que en aquest sentit serà un debat molt complet. Agrair, de veritat, especialment a tots els ponents la seva participació, agrair, naturalment,
a persones com l'Antoni Villarnés o en Josep Ferreny per tota la feina que han fet al llarg de totes aquestes setmanes i, naturalment, a la nostra mestra de cerimònies, Hortènsia Galí, que amb aquell bon ofici que ens demostra sempre, que avui també ha decidit poder moderar. Avui jo crec que el dia més difícil de tots, perquè, òbviament, amb tants ponents, la cosa no serà fàcil. En qualsevol cas, gràcies a tots i espero que en gaudiu moltíssim. Gràcies. Moltíssimes gràcies, David, i salutacions des de tanta distància, que em fa molta gràcia parlar amb tu i que estiguis tan lluny i parlar del català, concretament. Bé, començarem amb els convidats que tenim aquesta tarda. Si us sembla, els aniré presentant un a un i començaríem amb Frederic Montner, que està fora, el tenim aquí en el Zoom. En Frederic Montner és advocat, és doctor en dret i diputat de la Junta de Govern del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona. Frederic, si obres el micro, et donaria pas perquè ens donis també una miqueta tu el teu punt de vista en el món de la justícia com la situació del català, que precisament últimament és un sector bastant candent. Endavant, Frederic. Digues, digues. El món del dret, més que el món de la justícia, després parlarem del món de la justícia, però el món del dret jo crec que té dues vessants. Una, la vessant social, diguem-ne, la vessant de la relació entre advocats, la relació entre advocat i client, la relació entre juristes en general, l'advocat amb el notari, l'advocat amb altres operadors jurídics. I aquí la realitat és un reflex, per mi almenys, des de la meva perspectiva, és un reflex de la pròpia societat. La relació que un té amb altres advocats es desenvolupa amb certa normalitat i sense gaires tics ideològics amb la mateixa normalitat, o no normalitat, però amb el mateix nivell de català-castellà que en l'àmbit, qualsevol altre àmbit de la societat, amb tot el que després anirem dient cadascú de nosaltres. I, per tant, tu amb l'advocat contrari i amb el client parles català o castellà bastant en funció del que ell se t'adreci. Si veus que no entén el català, segurament com fem els catalans o com tendim a fer els catalans, potser per error, no ho sé, però fàcilment passem al castellà si veus que l'interlocutor fa cares de no entendre l'idioma català, però els que som més, diguem-ne, o tenim un voluntarisme amb el català, doncs intentem aguantar amb el català, sigui amb el client, sigui amb un altre jurista, un notari, un advocat o qualsevol altre operador. Ara bé, quan entrem en l'àmbit de la justícia, que tu, Hortènsia, em deies català de justícia, quan entres en l'àmbit de la justícia, la normalitat social canvia a pitjor. Jo diria que, per mi almenys, és un dels àmbits en el que segurament hi ha algun que pitjor, possiblement el militar encara sigui pitjor, no ho sé. Però l'àmbit de la justícia és un dels àmbits en el que el català està en pitjors condicions. Evidentment que depèn d'on poses el focus i on poses la mirada. Si la poses a Lleida o la poses a Girona o a Vic, és una, i si la poses a Barcelona segurament o a l'àrea metropolitana la visió és una altra. Però en l'àmbit judicial, és a dir, a l'àmbit dels tribunals, la realitat del català és molt diferent. És diferent de la realitat social. I passa sovint que tu entres o tu vas als jutjats i amb l'advocat contrari estàs parlant amb tota normalitat en català a fora de sala, i quan entres a sala veus que al contrari, por arte de dir-lo que no saps ben bé per què, canvia el xip i tothom comença a parlar en castellà. Què ha passat aquí? Fins i tot amb el jutge. És a dir, tu amb el jutge sovint estàs parlant abans, crida als advocats que entrin a sala per parlar de si hi ha possibilitats d'acord, parles amb certa normalitat en català, però quan entres a sala tothom veus que per art de màgia tothom canvia el xip i passa a parlar sorprenentment tothom en castellà. Jo vull creure que això, o crec, vaja, que això és reflex de dues coses. Una, del centralisme del poder judicial, és a dir, el poder judicial radica amb una gran centralitat a Madrid, el Consejo General del Poder Judicial, no cal dir gaire cosa més, ja el coneixem,
I l'altre, l'article 3 de la Constitució, que per mi és un gran problema pel que fa al català en tots els àmbits, però en l'àmbit de la justícia més, perquè treballem en dret. I l'article 3 de la Constitució vull recordar que diu que el castellà és un deure i un dret. El català, justet és un dret. Està bé. Seguint amb el dret, moltes gràcies, Frederic. Seguint amb el dret, voldria donar-li la paraula ara a en Xavier Albert Canal, que és jurista especialitzat en dret esportiu i expresident de la Federació Catalana de Rugbi. Xavier, podries explicar tu quina és la situació, com la veus tu des del teu sector. M'agradaria que entressis a la part jurídica o de justícia o d'advocacia, però també en el món de l'esport, perquè potser és l'únic que tenim avui aquí. Perdó, no m'havia connectat a la veu. Perdó, em sentiu bé? Sí? Endavant. Va, doncs jo en principi, primer, el que ha explicat el meu company i amic Frederic Moner, estic molt d'acord des del punt de vista jurídic. Des del punt de vista jurídic, la justícia, el món jurídic, és una rara avis perquè és molt especialitzat i sí que reflexa el mateix que és una societat en petit, però potser no tant. És a dir, és un món molt tancat i encara tenim, els advocats tenim molts problemes en poder defensar la llengua, que fins i tot jo crec que hem patit un retrocés. En tot cas, després, després puc explicar un parell d'anècdotes com a advocat que he patit i que demostren com està el tema català. Però anem a l'àmbit esportiu. Aquí sí que l'àmbit esportiu és una societat en petit. Cada cap de setmana es mobilitzen desenes de milers de persones, ja sigui esportistes, estat tècnic, àrbitres, directius i pares i mares de jugadors que els acompanyen, d'esportistes que els acompanyen als diferents camps d'arreu de Catalunya. I aquí sí que el conglomerat és una societat en petit, però reflexa els mateixos percentatges que podien trobar a la societat, al país, arreu del país, si que fessin la fotografia d'arreu del país. I llavors què ens trobem? Ens trobem que hi ha més, on el català es parla menys o és menys utilitzat, és a Barcelona i àrea metropolitana, evidentment. En canvi, te'n vas a Ripoll i ja tothom parla català. Si recordem, malauradament, tenim encara present els atemptats del 17 d'agost, un dels terroristes jugava a futbol sala. Precisament un futbol sala que és una especialitat, una modalitat esportiva reconeguda a nivell internacional. No el futbol sala que juga el Barça, sinó el futbol sala que juguen, evidentment, està en llum. Però és una federació que juguen amb 2 o 3 diferents normes i té una categoria pròpia. I aquesta federació catalana està reconeguda a nivell internacional. Doncs aquest noi jugava a Ripoll al futbol sala i parlava català. Parlava català amb total i absoluta normalitat. Per què? Perquè allà ha sigut més fàcil, no s'han muntat els guetos que hem muntat malauradament, o que els hem muntat, o que ens els han fet muntar. No sé exactament, hauríem d'estudiar que aquí és l'error de tant a Barcelona com l'àrea metropolitana, doncs, posar barris on exclusivament es parla en castellà i barris en què es parlen les dues coses. Trobar-te un barri que parla exclusivament en català és complicat. Llavors, l'àmbit esportiu. Bé, el que dic, què passa amb els equips? Amb els equips, sobretot, de l'àrea metropolitana. I jo crec que també, si ens anéssim a Catalunya en general, també podria passar. L'àrea metropolitana, com hi ha gent de diversos orígens, tots tenen en comú una llengua, que és el castellà. I, per tant, quan ens trobem, això ens passa igual que quan anem en transport públic, que veiem converses, sentim a 2 que parlen català, però quan estan en un grup més gran, doncs passen directament al castellà per poder-se entendre. Malgrat que si parlessin en català, en els que no parlen, en els no catalanoparlants, segurament aquests catalanoparlants acabarien més tard o més d'hora parlant en català. Però és una de les renúncies que fem els catalans i que tenim i ho hem d'anar arrossegant. El català, sobretot, hi ha especialitats, per exemple, amb el rugbi, que és l'esport que més m'agrada. Sí, que més m'agrada. I m'agraden tots els esports, però en especialitat el rugbi i el futbol. Però el rugbi
s'ha de tenir en compte que hi ha països, Argentina més concretament, en què el rugbi és un esport quasi nacional, i en allà ha vingut molta gent, tenim una comunitat argentina molt gran a nivell català, sobretot a nivell Barcelona i àrea metropolitana, i aquí ens trobem que, evidentment, a l'equip hi ha alguns catalans i molts argentins, amb el que es produeix que les converses entre tot l'equip es facin sempre en castellà. Hi haurà 2 o 3 catalans que a nivell a petit comitè parlen amb la seva llengua, però que després ja es posen al camp, fins i tot entre ells es parlen en castellà. Si han de dir, cony, no me l'has passat bé, no me l'has passat bé. Fa un moment estàveu parlant en català aquí en això, però esclar, s'ambienten amb el que estan jugant i en el que estan jugant la llengua és el castellà. Això passa, en canvi, per exemple, a Torroella de Montgrí no passa, tots parlen català, la majoria parlen català i els que no s'hi han acostumat a entendre. Però també li donem poca importància al català i hem tingut un exemple fa molts pocs dies, aquesta mateixa setmana, o la setmana passada, aquesta mateixa setmana. És la guanyadora de la pilota d'or que la qualifica com a millor jugadora del món, Alexia Putellas, és una noia nascuda a Mollet del Vallès, filla de pares catalanoparlants, ella catalanoparlant, però quan es va haver d'adreçar per donar l'agraïment a la gent que l'havien votat perquè fos considerat la millor jugadora del món, ho va fer en castellà. Va haver-hi sí una frase en català, però ja el més es va passar al castellà. Sí que efectivament la vull entendre més gent, perquè l'àmbit sud-americà, però bueno, és igual. Els que parlen anglès ho fan en anglès i molta gent no sap l'anglès i s'ho en passa igualment. Per mi aquesta ja va fer una renúncia i escolta, jo ara de cara al públic, de cara a la gent, és més internacional per mi parlar castellà que no parlar català. I això ens passa molt sovint. Això el Frederic ho pateix cada dia amb els clients, jo també ho pateixo cada dia amb els clients, i en l'àmbit esportiu ho veus. És un àmbit esportiu que, clar, tu saps que si vas a jugar a Hospitalet de Llobregat, doncs no cal que t'hi capfiquis. I d'altra banda també hi ha una cosa que és greu, un retrocés que hi ha hagut en els darrers anys. Cada X temps els clubs petits de qualsevol modalitat esportiva, futbol, rugbi, bàsquet, handbol, tot el que podem dir, canvien els seus himnes. De tant en tant, quan arriba un president, la seva obra de posteritat és el canviar l'himne, fins que arriba un altre que també vol passar la posteritat amb un altre himne. Doncs cada cop més hi ha himnes de clubs que són en castellà, cosa que això abans no passava. O sigui, clubs que abans tenien el català com a llengua almenys del seu himne, ara l'han fet en castellà, cosa que em sorprèn, cosa que fot de mala llet. I després també hi ha una altra cosa que ens ho complica molt, almenys l'àmbit federatiu, això és cert, la llengua és la vehicular. Adreçar-te en els clubs, de federació a clubs, sempre es fa en català. Els clubs poden contestar en castellà, però la resposta jo intento fer-la sempre sempre la faig en català. Sempre la faig en català i si no és la persona receptora del meu correu electrònic o de la meva resolució, doncs tindrà algú al costat que sí que li podrà, en el seu cas, traduir o aclarir alguns termes que jo he utilitzat. Però també és veritat que, malgrat que Catalunya té competències exclusives en l'esport, competències exclusives limitades per les interpretacions que ha fet el Tribunal Constitucional, i sabem que competències exclusives no sempre són exclusives, no han encara interioritzat que tenim aquesta competència exclusiva. I què fan? Moltes vegades compren les intranets de les federacions espanyoles, quan en teoria nosaltres, les federacions espanyoles, poca relació hi hauríem de tenir. Simplement quan un equip puja de categoria. Un puja de categoria, les competicions són catalanes i, per tant, tot el que s'hauria de fer s'hauria de fer en català. Doncs bé, hi ha algunes federacions que han comprat l'internet de la seva federació espanyola
I, esclar, llavors hi ha un poti-poti, perquè fas determinades resolucions, les fas a través d'aquell internet, l'encapçalament és el de sempre per totes les és en castellà, i tu després a sota fas un paràgraf que és en català, no? O sigui, queda, i és pel propi ús de la Federació Catalana, no és per relacions amb la Federació Espanyola. La Federació Espanyola et convida a comprar el seu internet per comunicar-te, i llavors l'internet de la Federació Espanyola, evidentment, està en una altra llengua que no sigui la i d'entrada ja només això. Moltes gràcies, Xavier. Deixeu les dues anècdotes jurídiques que tenia. Sí. Una és de fa molts anys, quan estava començant jo al món del dret, es pot veure que fa molts anys, un cop tenia un client, tenia que fer un contracte de lloguer. Jo li vaig fer en català, no li vaig demanar, vull dir, jo tenia el consell de fer-lo en català. Quan li ensenyo, diu, això és legal? Estava esperant que el contracte de lloguer tenia que ser... I de l'altre se m'ha anat alçant al cel, o sigui, ja me'n recordaré. Ja te'n recordaràs i després espero que tinguem ocasió de que pugueu tornar a parlar, perquè és que hi ha bastanta gent a la sala. Ara començarem amb les persones que estan presents. Si et sembla bé, Josep Ritort, gràcies, Xavier, moltes gràcies. Josep Ritort representa els mitjans de comunicació locals, però sobretot també el tenim aquí perquè ell és l'impulsor d'un premi literari juvenil que es fa entre les escoles d'ensenyança mitjana o instituts de tot el territori de parla catalana. Es diu Ficcions, l'aventura de crear històries. En Josep també té moltes coses a dir. Controléssim una mica els temps perquè si no, no tindrem temps. Endavant, Josep, endavant. Tu què tens a dir a tot això? Com tots, moltes coses, però em centraré a... Ui, no sé si ressona. Sí, ara trec jo el so d'aquí, ja veuràs, aquest d'aquí. Ja està. Com a mitjans, jo represento una associació que al principi era de premsa gratuïta de Catalunya i ara li vam canviar el nom, ja és de mitjans d'informació i comunicació i és dels països catalans i agrupem a pràcticament 500 mitjans dels països catalans. De Catalunya, 75 del País Valencià i 44 de les Illes Balears. Andorra, i Catalunya Nord, per tant, i un de la Franja Ponent. Excepte l'Alguer, tenim representants mitjans en català arreu del territori de tot tipus, però sobretot de proximitat. I la gràcia d'aquests mitjans de proximitat que es poden associar en català i en altres idiomes és que a Catalunya més del 90% o 95% són 100% en català o molt majoritàriament, però també un 80% o més ho és a les illes i dels que tenim associats al País Valencià també. Per tant, els mitjans de proximitat són molt i molt en català i també a l'àrea metropolitana. Haureu parlat aquí de l'àrea metropolitana, doncs nosaltres a Catalunya, em sembla que veig aquí, són 340 mitjans i uns 140 són de l'àrea metropolitana i pràcticament tots en català. L'altra cosa és, en alguns municipis, algunes zones que està dèbil, però a Rubí, a Ripollet, a Barberà, a molts d'aquests llocs hi ha mitjans en llengua catalana que fan la seva feina des de fa una colla d'anys. Jo el que volia dir a vegades, i per explicar això de la premsa de proximitat, i ara que tothom parla de Netflix, que si el 5%, que si el 4%, per mi, i deixeu-me entreneu-lo com una metàfora, aconseguim el 5 o el 0, estem més a prop del 0 que del 100%. Em seguiu? Amb les cadenes, per tant, ho hem de defensar, però serà marginal o simbòlic o una mica macro. També ens passen al cinema, perquè ens passaven les gràfiques, els que escoltem a les pel·lícules en català també és molt minoritari. Per tant, Netflix, plataformes i cinemes, pràcticament tot és en castellà. Em deia mitjans generalistes, jo m'ocupio d'una altra xerrada, i televisions a Catalunya, majoritàriament tot en castellà. TV3 és el 13%. O el 14%. Ni el 25%. O sigui, sumem tot el 17%. I tot l'altre 80%, majoritàriament, i la premsa en castellà. En el ràdio ens fem a Catalunya.
més del 50%, però tampoc anem al 90%. Llavors tenim, per posar en valor la premsa de proximitat, tenim uns mitjans de proximitat en paper digital, sobretot els locals, que el 90% dels que hi ha a Catalunya són en català, amb milions d'exemplars o milions d'usuaris. Per tant, tenim alguns petits tresors que cal defensar, preservar i que porten a que la gent aprengui català. O sigui, si hi ha un diari gratuït que fa 5 o 10.000 exemplars i parla ara parleu dels esports, de la competició d'esports, de futbol o de rugby, el castellano parlant, el italià, agafarà el diari gratuït i aprendrà català. Més d'una vegada en els mitjans hem sentit que gràcies a la proximitat han après que jueves és dijous, etc. O sigui, aquí en la premsa de proximitat és bo perquè és majoritàriament en català i necessitem que la gent vegi en àmbits on el català és molt majoritari. A l'esport segurament no ho pot ser, però necessitem àmbits, com el teatre, no sé quins altres, ara no se m'acut, però necessitem àmbits que siguem majoritàriament en català i que el defensem i que aquests àmbits creixin, de la cultura, el de la premsa, etc. Per tant, en el món de la premsa de proximitat, tot aquest tema del català va, jo crec que aquests últims anys ha anat a més i segueix anant a més. També diria un àmbit en el que hauríem de créixer, i no em feu respondre com, és en els mitjans que miren els joves o llegeixen, les plataformes, etc. Com ho fem? Evidentment, aquí majoritàriament no podrem ser en català perquè competim contra tot el món, però sí que hem d'aconseguir ser també, en alguns aspectes, mirar com fem el català pels joves, en alguns aspectes, en alguns àmbits, no sé com, que sigui també molt utilitzat la llengua catalana. Però un lloc fàcil de fer-ho i de fer-ho créixer, i és la meva experiència que em moc amb l'associació, és a través dels mitjans de proximitat. Funcionen aquí, la setmana passada estava a Ciutadella, funcionen a Ciutadella, funcionen a Bellaterra, funcionen a Rubí i els hem de fer créixer. Quan dic de proximitat, tant la ràdio com la tele local, etc. Necessitem alguns aspectes on el català sigui majoritari i sigui líder. I també fer coses. L'altre dia explicava que és com un arbre, o sigui, hi ha projectes com són, és igual, Netflix o Telecinco i Antena 3, que són Ferraris o transatlàntics, però nosaltres hem de fer petites coses que tinguin èxit. Per tant, al final és una batalla, a nosaltres ens toca, ara vaig a la mitjans de proximitat, on jo crec on tenim l'èxit. Petites coses que puguem construir èxits. I vaig amb aquest tema que has dit de ficcions, per lligar-ho. Concurs literari de ficcions, al final és un concurs per internet que se'ls va acudir amb uns amics meus fa 15 anys i ja fa 15 anys tenim quasi 4.000 nanos escrivint cada any una novel·la en català arreu dels instituts dels països catalans. O sigui, participen 300, 400, 500 instituts, bueno, 4.000 nanos i potser 400 instituts o per aquí d'arreu dels països catalans. I és un projecte petit, però que traspua i ha anat arreu dels territoris de parla catalana i el lluitem des del primer dia, és molt digital, etc. Sí que he vist jo en el concurs de ficcions és que cada cop tenim més participants i tothom ve al lliurament de premis, l'Hortènsia ho coneix, i abans quasi tothom del públic, els nanos, eren catalanoparlants, fa 10 anys, i ara hi ha nois que guanyen o que veus a la final que estan allà i estan entre ells parlant en castellà. O sigui, aquest és l'únic canvi que he vist entre els que participen. Però tothom escrivint, evidentment, si estan com a finalistes, són nois i noies que escriuen i parlen molt bé el català. Però aquesta és una mica la part que veig. I després jo crec que hem de fer alguna manera, també ara jo a l'associació ho faig amb els treballadors. Home, jo a l'associació ho tinc fàcil perquè és una associació, entre cometes, en defensa també de la llengua catalana i la gent la fitxem per Infojobs, per contractar, i els faig parlar en català a la feina. No només escriure, sinó a vegades cada X anys em toca dir, nois, aquí som una associació en català i per tant entre nosaltres parlem en català. Perquè si no anés recordant-ho, ara estaríem parlant en castellà. Perquè quan hi ha una persona que és més castellanoparlant, va arrossegant els altres sense donar-se en compte i al final
fins el més indepe dels indepes que pugui haver-hi ja, acaba parlant castellà. Per tant, jo crec que també hi ha un punt nostre d'aixecar el braç i dir, ei, aquí es parla català. Igual que des d'allò veig joves que parlen, uns són bilingües i altres són mega monolingües en castellà. Llavors aquests dominen perquè els altres dubten de la seva llengua. Llavors nosaltres hem de tindre un punt de fortalesa més en els petits detalls en la nostra llengua i aquí crec que també és part de cadascú de nosaltres. I també saber utilitzar les eines per seduir, encara que sigui obligant una mica a parlar català. Quan els obligues, també he de dir, espero que no m'escolti ningú de la feina, quan els obligues, després ningú es queixa, els hi recordes i tornen tots a parlar català i ho agraeixen, perquè fas que igual un ha vingut d'Argentina i al cap d'uns mesos parla el català de meravella, que si tu no haguessis fet el pas de dir i aquí parlem en català, doncs potser ara encara estaria sent un monolingüe en castellà. Per tant, ens toca fer un paper d'insistir en l'ús social de la llengua, i ara que parlo d'en premsa tu pots estar escrivint articles i després conversant en castellà. No, hem de mirar que el català sigui la llengua habitual. Aquesta és una mica la idea i les dues reflexions principals que us volia fer. Però sobretot també, ja que parlem aquí, crec que hem d'insistir més en fer petits projectes que es facin grans i defensar la llengua en els àmbits. Si som un club esportiu, ostres, no és qüestió de la federació, és qüestió que cada club algú ha d'aixecar el braç i recordar que la llengua és important utilitzar la llengua catalana. Molt bé, Josep, quasi, si et sembla bé, gairebé ho deixem així, però és que saps què passa? Que a mesura que aneu parlant em van sorgint milers de preguntes, és que no puc evitar-ho, però aquí la protagonista no sóc jo, sinó els nostres convidats. Jo ara li passaria la paraula al proper convidat, que és l'Albert Verdaguer. L'Albert Verdaguer és doctor en física, investigador del CSIC a l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona. A mi em recorda, quan he vist que estaves convidat, Albert, em recorda unes paraules de l'amic Adolfo Suárez, que va dir que era impossible que el català no es podia parlar de ciència en català. No sé si... Va dir química nuclear, és física nuclear, específicament va dir això. Doncs imagina't, creus que es pot parlar en català? Parlem de ciència, de química en català? Com ho veus? Endavant. En català podem parlar, ja m'ha fet aquesta pregunta. Estava dubtant si portaria aquest cura, però jo aquesta pregunta que està molt aquest tema. Justament aquesta setmana estava llegint uns reportatges de propaganda per el BBVA i el País que es diu Aprendemos Juntos. I just aquesta setmana sortia una persona que comentava, un expert, no sé, que com la llengua que parlem ens organitza el cervell i fa que expliquem la realitat d'una manera donada. I aquí crec que és un tema important, perquè quan jo com a científic explico una cosa en català, ho explico d'una manera que la meva llengua m'ho permet explicar. Hi ha una sèrie de matisos en la llengua que quan explica que jo transmeto i que amb l'altra llengua es transmeten d'una manera diferent. Això es pot aplicar a la ciència, purament a l'art o fins i tot a la història. Aleshores, un dels casos típics que tenim avui en dia, que hi ha una certa controvèrsia en la seva universitat, algú aixeca la mà i diu jo no entenc el català, i... No tenia micro. Hi ha hagut un petit problema, però s'estava gravant igual. Endavant. Doncs jo no entenc el català, si podeu fer la classe en castellà. S'ha parlat molt sobre els drets lingüístics dels propis alumnes, però jo diria una mica més enllà. Hi ha una transmissió del coneixement que si jo no la faig en el meu idioma, hi ha uns matisos que venen donats per el meu bagatge cultural que es perden i que puc transmetre als altres alumnes que venen de la meva llengua i que venen de la meva noció cultural i de la manera que conjuntament veiem el món. Si jo no els puc transmetre a aquesta gent perquè canvio d'idioma, aquí hi ha una transmissió cultural que es perd i que la perdem en el nostre propi país. Vull dir que si no ho fem nosaltres, es perd, ja es trenca. D'acord? Simplement per la concepció aquesta que la manera que t'expresses en una llengua ja determina com veus la realitat. Això és un petit apunt una mica que anava en relació
a la pregunta de l'Hortènsia. Respecte al català, en la ciència, jo distingiria tres llocs diferents. Una cosa és el que succeeix dintre de com ens comuniquem els científics entre nosaltres, l'altra una mica com ens comuniquem administrativament, és a dir, com funciona l'administració dintre dels nostres centres de recerca, universitats, etc. I l'última seria com ens comuniquem amb l'exterior. Dintre dels científics, normalment, a nivell personal, es comuniquem cadascú amb l'idioma que coneixem. Dos que parlen català es parlaran en català. Però l'idioma habitual de feina és l'anglès, per tot. Jo escric sempre en anglès, publico en anglès i faig parlar en anglès amb 40%. Això és normal perquè al final el problema és explicar el que nosaltres estem fent a tot el món. Una altra cosa és com ens comuniquem dintre de l'institut, administrativament, comunicacions oficials. I aquí sí que vull posar-vos un exemple. Jo he estat en els últims 5 anys en dos instituts diferents. Un, que és el que estic ara, que és el CSIC, que diguéssim que depèn directament del Ministeri, per tant depèn de l'estat espanyol. L'altre, que és un institut cerca, que depenia de la Generalitat. Bé, doncs us puc dir que en el que estic ara, que és el CSIC, hi ha més català a la comunicació administrativa, molt més català que el que trobo, per exemple, a l'Institut CERCA. Per què és això? Una qüestió molt simple, perquè el director de la zona CSIC és una persona nascuda aquí, que és catalanoparlant, habitual, mentre que el director de l'Institut CERCA és una persona que, tot i que porta molts anys aquí, el seu idioma habitual és el castellà. Això, de forma inconscient, aquestes persones que estan en aquestes posicions de direcció, ells transmeten cap a baix l'idioma de comunicació, sense haver de dir res. Ells es comuniquen amb la secretària, es comuniquen amb els caps del departament, en l'idioma més habitual. I això hi ha una transmissió cap a baix de l'idioma. I això fa que en una institució la comunicació en català sigui molt habitual i en l'altra sigui més restringida. Evidentment, com que hi ha gent de tot el món en aquests instituts, sempre la comunicació, a part d'estar en català i en castellà, està en anglès. No estic parlant de comunicacions únicament en català, sinó que el català també estigui en comunicacions, per exemple, que estiguin en anglès. Què es pot fer en això? Home, jo diria que a les comunicacions administratives, és un suggeriment, jo no vull atrevir a dir res, però d'un institut que és cert que depèn de la Generalitat hauria d'haver-hi algun tipus, jo no sé si hi ha algun tipus de, no diria normatiu, però algun tipus de, una mica com el que tenen les televisions, no? Ara no em surt la paraula, però diguéssim, el llibre d'estil, de com s'hauria de fer aquest tipus de comunicacions, perquè si no, al final ho deixem a les mans inconscients de les persones que tenim a les posicions de poder. Finalment, les comunicacions entre si cap a fora, sobretot de divulgació, home, jo sempre que faig xerrades de divulgació a Catalunya les faig en català. Ara, no hi ha normes que diuen si tu vens d'Espanya, fas una xerrada divulgativa aquí, la fas en castellà, i si ets de fora, doncs possiblement la fas en anglès. El que sí que m'he fixat a les últimes vegades que m'han convocat aquest tipus de coses divulgatives és que ja en els formularis en els quals tu t'apuntes a fer aquestes divulgacions ja t'apareixen els 3 idiomes, català, castellà i anglès. Això genera un cert dubte, perquè com ja t'apareixen directament els formularis en els 3 idiomes, quan tu t'ho trobes dius, allà no sé si ho haig de fer en català o no, o què s'espera que faci, jo ja una mica per convenciment dic que escollo el català perquè això és a Catalunya i ja m'ho trobaré. Però també reconec que m'he trobat persones en aquell moment que parlen en català que quan han fet la xerrada divulgativa dic, ostres, jo m'he preparat en castellà perquè no sé, com que ho he rebut així, m'ha semblat que en castellà estaria millor. I en anglès poques vegades es fan coses de divulgació. I ja l'últim punt que volia mencionar, també en el tema aquest de les aules, de quan algú aixeca la mà i vol canviar d'idioma, jo dono classes de màster en anglès. Bàsicament perquè el màster s'ofereix en anglès. Moltes vegades, tots els alumnes que tinc són espanyols, alguna vegada passat. I alguns tenen dificultats en l'anglès. Ningú m'ha aixecat mai la mà dient si prova la classe en castellà, perquè el màster porta que és en anglès. No sé. I alguns ja us dic jo que tenen bastantes dificultats en anglès. A partir d'aquí,
diríem que no és una qüestió d'idioma, creiem que és una qüestió del prestigi, que creiem que hi suposem a l'idioma per tal de demanar aquest canvi. I això és una mica el que us volia explicar del meu àmbit i moltes gràcies per convidar-me avui aquí. Moltes gràcies, Albert. Jo ara li passaria la paraula a la Montse Dols, que és metge psiquiatre, cap de servei del Servei de Psiquiatria i Psicologia Infantil de Sant Joan de Déu. Diuen, ho he sentit parlar alguna vegada, que les persones tenen un idioma de l'ànima. Montse, tu què dius? Tenim idioma de l'ànima? Segur que sí. Segur que sí, que sempre somiem, pensem, desitgem en un idioma. I tot i que hi ha gent que a vegades en els somnis quan s'enfada canvia. Això també ho expliquen. Però i tant que sí. I era interessant això que deia l'Albert, em feia pensar que definitivament, des del punt de vista de l'organització del pensament i de les idees, jo com a psiquiatre sí que és veritat que hi ha una època que em va interessar tot això, la forma com organitzes les idees, el nostre vehicle és el llenguatge. No tenim una altra forma d'organitzar les idees en el cervell. Les idees, els pensaments i les emocions, que és el llenguatge. Ens poden passar moltes coses i veure moltes coses, però com les emmagatzemem? Les emmagatzemem en l'idioma que tenim. Però, centrant-me més en el tema d'avui, que seria l'ús del català a l'àmbit sanitari. Sí. En el meu cas, us puc parlar una miqueta també d'un parell d'àmbits. Un àmbit seria l'àmbit sanitari des d'un punt de vista més també institucional, perquè per part de la meva feina tinc relació força intensa amb el Departament de Salut i àmbit sanitari, això, institucional en general i després pròpiament amb l'àmbit hospitalari. En l'àmbit institucional, evidentment el català està molt extès. És a dir, és una llengua que la trobem en les convocatòries, òbviament, en les reunions, amb molta, podríem dir, molta predominància. Jo que observo una cosa que em fa contenta i, avui és un dia de... M'afondo algunes coses que hem sentit, això del company de les federacions esportives, com una fiblada al cor, això diríem que és una... El que us vaig a dir és una cosa que per mi és una bona notícia, és que a vegades gent que és castellanoparlant, en reunions d'aquest estil, un àmbit, podríem dir, una mica institucional, tot una mida modesta, que és on la que em moc jo, la gent fa un esforç per parlar en català. I, per tant, ens traiem de sobre aquesta mena d'idea errònia. Aquí tenim una cognició, jo que soc psiquiatre, una cognició errònia, que és que canviar-nos d'idioma és correcte. Hauríem de generar, no sé com, aquí el company Ritor de medis audiovisuals o gent així imaginativa ens haurien de donar eines per treure'ns aquesta idea errònia del cap, de que canviar-se d'idioma, evidentment, ho tenim superinterioritzat, de moltíssimes raons. Però aquesta idea, hi ha moments que no és així. En aquestes reunions la gent fa un esforç per parlar català perquè allà toca i allà està ben vist. I d'alguna forma, fins i tot, quan acabes la reunió i a vegades dius, escolta, parles molt bé el català, la gent es posa contenta. És a dir, crec que tenim un repte que és donar-li la volta amb gràcia. Evidentment, cal que hi hagi directrius institucionals, perquè quan la directriu institucional no està clara, anem tots molt perduts, a català, castellà, anglès, i ara ja m'he despistat. Les directrius han d'estar molt clares. I a vegades, en alguna reunió, notes que algú ja es canvia. Algú parla en castellà i es canvia, però no és el més habitual. L'habitual és al revés, que la reunió tiri del castellano parlant cap a parlar català, perquè se sent que és un àmbit nacional, de prestigi, que algun company ho deia, i que en aquell entorn allò és important. I la persona que fa el canvi, que habitualment potser si hi ha col·legues meus que parlo amb ells cada dia i sempre s'expressen en castellà, allà parlen en català i estan contents. Jo crec que aquí hi ha una mica la part de la qüestió que evidentment va lligada al prestigi, definitivament. Una sensació interna de que això és bo per tu, de que això és bo pel país, té a veure amb una cosa més gran. Aquest és un entorn. I l'altre, que és més purament el clínic assistencial del dia a dia, de la vida dels hospitals, us diria que en general, clar, us parlo de la meva experiència, perquè no estic a altres hospitals, però Déu-n'hi-do, la presència del català a l'hospital, a l'organització de l'hospital, com de les sessions clíniques, com de les reunions de CAP,
Déu-n'hi-do la predominància que hi ha, però també està clar que hi ha molta voluntat individual. És un tema de decisió. Com deia el Josep Ritor, també a vegades has de fer un petit recordatori carinyós a l'hora de fer les presentacions de no sé quina sessió. Li has de dir amb el que la presentarà, escolta, la presentem en català, sisplau. Si no, hi ha com una mena de tendència difosa a vegades a difondre's. En el nostre àmbit, a més, tenim una dificultat particular, és una conversa una mica llarga, però no es generen prou metges com els que es necessiten a nivell de país i hi ha molta importació de metges, sobretot sud-americans, coses molt complexes. Això vol dir que, clar, venen i diuen, escolta, jo no parlo català. Per tant, i amb tot això també amb directrius una miqueta, com des del primer dia, carinyoses i respectuoses, doncs dius, mira, durant 2 o 3 mesos farem les sessions en castellà i a partir de, perquè si arriba el setembre, doncs passat Nadal, ja les farem en català. Ara, és veritat que quan hi ha molta presència, costa, definitivament costa. A nivell assistencial, amb el que som els pacients directes, ens regim molt per l'idioma comunicacional. Si realment el pacient que tens davant, la família, nosaltres que ens dediquem a nens i adolescents, moltes vegades hi ha molts companys que directament s'adrecen en català i canvien quan l'interlocutor canvia d'idioma. Aquí sí que realment jo crec que transitem amb bastanta facilitat. Els informes, tots aquests actes mèdics, jo diria que aquí sí que hi ha un nivell de protecció relativament bo, perquè els sistemes informàtics estan en català, però acaba sent voluntat de l'individu en quin idioma ho fa. Jo crec que realment a vegades aquest punt de directriu, jo dic una directriu però molt carinyosa, perquè no ha de ser una cosa que al final surti de dins, que sigui com una conseqüència lògica. I bé, més o menys, fins aquí. Molt bé, Montse. Segurament tindrem ocasió de parlar encara més coses. El següent convidat, li passes, sisplau, això. El següent convidat és l'Eduard Ampolla. Ell és paradista, baixater, té diverses parades, i és l'expresident de la Federació d'Associacions de Comerciants de Gràcia. Aquest aspecte de carrer, de què passa a les botigues, quan la gent va a comprar, en quin punt estem amb el català? S'utilitza l'idioma català, no s'utilitza? Bé, jo parlaré des del punt de vista més a nivell carrer, mercats, les longes, etcétera, i us puc explicar la situació que nosaltres vivim al dia a dia. És cert que quan algú ens parla en castellà, el primer que fem és canviar i parlar-li en castellà. És una cosa que tots diem que no hem de fer, però que davant de segons quin tipus de client, doncs ho fas. Al mercat hi ha un tema que la gent no ha vingut a treballar, com ha dit molt bé la ponent anterior, sud-americana, que tenen assumit que en castellà ells poden conviure i treballar tranquil·lament. Aleshores, tots aquests nanos nouvinguts que intenten parlar el català, hauríem de nosaltres no riure, sinó ajudar-los, donar-los confiança, perquè ells ho intenten, però a la que algú riu això es tiren enrere. I seria important donar, no cal que parlin com el Pompeu Fabra, però sí que intentin parlar el català i ja el milloraran en el temps, que se sentin més oberts. Aleshores, en mercats, concretament, cada mercat és molt diferent. Si a Gràcia es parla el català, sí. Si vas a un mercat com és el Carmel, no parla ningú el català. És com si estiguéssim a un altre país. Aleshores, ens trobem també a les longes. La lonja de Barcelona de peix, per exemple, es parla molt en castellà. I sembla fins com que siguin ben vist. En canvi, a Vilanova és el català per tothom. I no té volta de full el català allà. Clar, cada zona és diferent. Però el que he dit al principi, que és molt important per part nostra, implicar-nos en no canviar l'idioma, a intentar continuar en el català encara que aquella persona parli el castellà. Per part de l'administració, el que és l'Institut Municipal de Mercats, ens fa uns cursos perquè fem la pàgina web en català,
col·labora en qualsevol iniciativa que li proposem i és interessant. Tot i així jo trobo que falta més. I després hauríem d'aconseguir, perquè hi ha hagut inspeccions a mercats per si es fa el català d'una manera com de càstig. I jo crec que hauria de ser al revés, com una manera de premi. Perquè si no la gent, mal dit, però es rebota. I alhora encara ho fa menys. Si ara ja no em veus, doncs ara tornaré a posar el que tenia en castellà. I això ho he viscut jo al mercat i sap greu. Hauríem de buscar alguna fórmula per potenciar que el que ho fa bé ho tingui un premi. I no el càstig. Sí que expliquen que tenen que haver unes directrius, una normalització i s'ha d'anar a totes. Però potser hauríem de donar-li la volta en aquest tema. Què més us puc explicar de mercats? El que són botigues encara és més evident, perquè mercats ens veiem tots. Però una botiga que entra una senyora parlant en castellà, li parla en castellà a tothom. Ningú li parla en català. Llavors, ja s'intenta de moltes maneres, ho hem de potenciar, que és un problema. Jo tinc banyos meus nits a l'escola i us puc assegurar que quan surten canvien colors, és quasi tot en castellà. La canalla petita. Perquè ells parlen en català, però només n'arriba un o dos que són de castellà, ja és tot castellà. I això m'hi fixo i dic, mare, si anem pujant així, no ens sortirem. Una escola molt catalana, fa uns anys, i allà, per fer la catequesi, teníem un mossèn que ens la feia en català, i els teníem que tindre amagats a l'escola. I quan se n'anava a casa seva, està perseguit un grup que es deia Cristo Rei en aquella època. El tenien que acompanyar els nanos grans d'escola. Haver viscut tot allò i que encara estiguem parlant que el català se'ns ve a escola és difícil. Vull dir, agrair que m'hagueu convidat aquí a poder dir la meva i esperem buscar fórmules perquè la gent en tingui més ganes, sobretot al nivell comerç, al nivell comerciant, i que els nanos que comencen a parlar-lo que no riguin, que els ajudem. Que encara que diguin malament la paraula, la dic. És així, és així. Sempre funciona millor això, la Montse. Gràcies, Eduard, que això la Montse en sap més, però sempre funcionen millor els premis que els càstigs, no? Això va així. Si li pots passar l'ordinador i el micro. El nostre proper convidat és el Jordi Bianchotto, ell és periodista musical del Periódico, és escriptor i col·laborador de diversos mitjans. El seu món és el món de la música, dels artistes, dels festivals i totes aquestes coses. Jordi, què ens podries aportar tu? Després a mi és que m'estic preguntant a sobre, vull dir que és que cada vegada que dieu alguna cosa m'estan sorgint moltes preguntes i m'agradaria que ens donés temps, tenim encara una estoneta, que ens donés temps que poguéssiu aportar alguna petita cosa més. Sisplau, Jordi, endavant. Bé, doncs gràcies. Bé, doncs, a veure, jo parlo de música i és un sector que figura com a part de l'esfera cultural, no? I per tant és possible que potser la percepció que jo tingui d'aquest àmbit sigui una mica més lluminosa o més positiva que altres àmbits que estic escoltant, o que podem ser presents. El català potser ha retrocedit més o està en una posició més delicada. Figura que en el món de la cultura i en el món de la música la gent és més sensible a les dificultats que pot tenir una llengua minoritzable o minoritzada com la nostra. I, per tant, crec que això es nota en l'actitud en general. A veure, si parlem de música a l'àmbit del periodisme, hauríem de parlar en primer terme de l'esfera de la comunicació, del món de la música professional, dels concerts, dels promotors, de les discogràfiques, etc., amb el món de la premsa, com ens relacionem. I jo diria que podem parlar que a Catalunya i també en determinats altres llocs dels països catalans, un cert ecosistema on la llengua catalana té una presència i un pes notable.
en molts casos no és la llengua primordial o primera o hegemònica. Depèn de cada cas, no? Hem de parlar de diversitat en aquest sentit, però vaja, jo ara estava fent memòria una mica i tots els interlocutors de la indústria musical que tenim a Barcelona en aquests moments, des d'un punt de vista de periodisme, que és la meva posició com a periodista musical, tots els interlocutors que tenim a Barcelona, la immensa majoria, són interlocutors amb els quals com dic en català. Des de la gent de comunicació de les multinacionals que estan a Barcelona, Warner, Universal, Sony Music, les grans promotores, Live Nation, Dr. Music, The Project, els canals de comunicació, els festivals, les rodes de premsa, les notes, la comunicació amb la premsa, es fa en català d'una manera molt generalitzable, sobretot quan aquestes notes i aquestes comunicacions venen de Catalunya i de Barcelona. Evidentment, si Sony Music em reboten s'ha fet a Madrid, serà en castellà i prou. Però les que es generen aquí, jo crec que són generalment en català o en molts casos bilingües o fins i tot trilingües, com parlem d'un festival com el Primavera Sound o el Sonar, o Cruïlla, que des del mateix nom ja està clar. Episodis de fricció o desagradables, de que algú aixequi el dit en una roda de premsa demanant que es parli en castellà, jo no l'he viscut mai a Barcelona, mai, amb més de 30 anys de carrera a Porto. I no veig que això hagi empitjorat els darrers temps en aquest sentit. Aspectes on es podria millorar, per exemple, a les webs, en algunes sales, veig que el català ha caigut en alguna, però depèn, algunes estan bastant bé, algunes no tant, però vaja, no sé, per exemple, l'altre dia pensava també en la roda de premsa que es va fer del Sonar, el festival que és emblemàtic com a far de modernitat, podríem dir. És una roda de premsa que es va produir en català. En alguns moments hi van aparèixer uns convidats que eren responsables de les persones del festival, i en algun cas es van passar al castellà, però la conductora es va mantenir entre les coses. En fi, això va ser així. És veritat que aquest any el Sonar també era, la roda de premsa del Sonar era una mica més domèstica, per si es permet l'expressió, que altres vegades, perquè els reunits eren tots premsa d'aquí. Però ja és significatiu que quan tenim la percepció que la premsa és tota d'aquí, es fa tot en català i ja sense qüestionar. És veritat que en altres edicions, quan hi havia més premsa vinguda d'altres llocs, potser el castellà entrava més, o es anava combinant, fins i tot l'anglès també. Les rodes de premsa del Sonar, també les de Primavera Sound, generalment en condicions normals, no pandèmiques, tenen presència de premsa de tot el món, literalment. I allà el català està una mica més seri, però és més per aquesta percepció real que hi ha periodistes venuts a tota Europa, dels Estats Units, del Japó, d'Israel, de qualsevol lloc. Aquest és un tema que també no sé si hi ha un altre debat, que s'ha de fer els protocols de comprensió lingüística quan sabem que hi ha gent que ha vingut d'altres llocs, també de Llatinoamèrica, i que evidentment no tenen coneixement de la llengua catalana, i bé, hem de fer la roda de premsa a un idioma o a un altre. Bé, això és un tema que en tot cas el deixo aquí. Però bé, jo crec que aquí s'ha deixat de caure una paraula en un moment, que és la prestigi, i jo crec que la llengua catalana té una cosa, precisament, és prestigi. Jo crec que el té a diferència d'altres llengües sense estat d'Europa que estan en uns nivells molt més precaris. Segurament el català sempre es troba en aquest punt mig, que som la llengua amb més problemes de la nostra dimensió demogràfica, sens dubte, però la llengua millor, indubtablement, de totes les que no tenen estat propi, ni un estat que treballi a consciència a favor seu. I bé, però malgrat tots aquests condicionants, jo crec que la qüestió de la cultura i de la música en particular, la relació amb els mitjans, tot l'ecosistema aquest que dic de comunicació amb la premsa, de comunicació i de transposició de l'activitat musical al país, la llengua catalana té força pes, és força present i fins i tot és la llengua primera. També això té a veure, jo crec que hi ha una cosa que ha passat també des de fa anys, que la música que sentim i que està present també en els escenaris i en els mitjans de comunicació
a Catalunya particularment, té un component de catalanitat força alt. S'escolta força música en català comparat evidentment amb la situació d'altres llengües sense estat i comparat també amb alguns altres moments. Hi ha hagut onades d'estètiques musicals i de grups des de fa 10-15 anys, Tonia Font, Manel, Missatge, ara també amb les músiques urbanes, el trap, la companyia, amb exponents com Lil Dan, que agraden a gent molt jove. Hi ha una batalla ja que és un altre tema. Però això fa que hi hagi una música en català també bastant potent. Evidentment, en conseqüència, aquesta música a la premsa es fa més clar. Ara, per exemple, tenim músics catalanoparlants i catalans i cantants importants, els artistes en català, els artistes ara, que és excepcional, però l'any que ve Antoni Font, la Sopa de Cares de Sant Jordi, fins i tot Serrat, de Sant Jordi, que és bilingüe, ja ho sabem, però la música en català continua allà i està allà amb una aura de prestigi i tampoc és aliena a l'altra aura important que és la modernitat també. És a dir, que sigui la llengua que es faci una roda de premsa del Sonar, a més de fer-se la roda de premsa del Tradicionarius, que és un festival de folk entranyable i molt simpàtic, és significatiu, que no sigui una llengua només associada a una idea de cultura tradicional, popular, sinó també de modernitat i per parlar de física nuclear i per parlar també de, no sé si és correcte l'expressió, i també per parlar de música electrònica i de hip-hop i de trap i de noves tendències. També s'ha de dir que el llenguatge per parlar de la música en català també s'ha desenvolupat molt des de fa anys. Arran de fer concerts com el rock o Time Out també en català, Mondo Sonoro també parla de català, hi ha webs que parlen de gent, música dispersa, és una que ha aparegut no fa gaire, que parla de música en català, i això fa que s'estigui a la pràctica també a l'hora de descriure la música i les noves tendències i un llenguatge que a vegades és molt especialitzat, molt tecnicisme, molt penjat també de la dialèctica de la llengua castellana, perquè tots els nostres formats en castellà, el rock de l'ús, els estadístics, en castellà, això fa que en català també s'hagi posat tot el dia en aquest sentit, i hagi entrenat les generacions del públic i de lectors de premsa. Un cop dit això, també reflectir que és una percepció també que com passa en totes les esferes professionals i socials, allò que passi al món i a la realitat més enllà dels nostres límits també ens afecta. I aquesta idea de prestigi, aquesta idea de modernitat, evidentment també pot quedar afectada si en el món i al conjunt de la foto de l'estat de la llengua es perden posicions en alguns terrenys. Això també podria acabar reflectint-se aquí en la gent jove que entra en l'ecosistema del periodisme i de la comunicació. Però bé, ara tot i que evidentment ens poséssim a buscar peròs i dèficits i aspectes parcel·les on les coses podrien ser encara més plenes per la llengua catalana, segur que trobaríem moltes, però no sé, crec que tinc una percepció que és un territori on si tu ara vols ser periodista musical, per exemple, a Barcelona, i no entens el català, tens un problema seriós. Això és indiscutible. Si t'has de posar les piles immediatament perquè quedes fora de joc a rodes de premsa i a tot arreu on vagis. Això és així. Per tant, sí, no, i probablement, Jordi, si vols treballar com a psiquiatre, psicòleg a Barcelona, o si vols entrar en una escola, o si vols anar al mercat i no parles català, probablement també pots tenir un problema. Per tant, el que hem de, penso jo, no sé, afegiré jo aquí alguna cosa, i si voleu interveniu sense problemes. A mi em sembla que hem d'acabar aquestes
xerrades, aquestes trobades, les han d'acabar en positiu, sí o sí. Jo conec o sé que hi ha molts països en els que es parlen 2, 3 i a vegades 4 idiomes, ve a ser Bèlgica o ve a ser Israel, per exemple, que inclús són cal·ligrafies diferents. I els tios sobreviuen i viuen i no hi ha ningú que se senti ofès ni que estigui agredit de la manera, almenys com ens sentim nosaltres. És que ens agradeixen per tot arreu, és que ens cauen pals a tort i a dret i hi ha moments en què sembla que parlar català sigui de mala educació. Això és el que crec que hauríem de treure'ns del damunt. I crec que ja no parlo més. Ah, sí, el Basté té un programa en català i és el primer programa de ràdio en català. TV3 és el primer que es veu, la primera televisió a Catalunya. I bé, jo crec que estem fent bastant bé les coses. Vosaltres com ho veieu tot això? Creieu que s'ha de fer alguna cosa més políticament? S'ha de fer alguna cosa més des del carrer? No sé si algú vol intervenir, sisplau, és que ens hem menjat el temps, ens queden uns minuts, però m'agradaria que deixeu anar tot allò que us ha quedat a dintre. Qui vol dir alguna cosa? Algun dels que esteu, Frederic, Xavier, que heu sigut els primers que heu parlat, teniu alguna cosa més que vulgueu afegir? Josep Ritort, Frederic, que veig que t'has tret el micro, endavant. Perquè he sigut el primer que he parlat més que res per això. Jo crec que és important no només reforçar i insistir en la necessitat del idioma vehicular a les escoles, sinó també en l'àmbit universitari. Al final, el que marca els professionals, sobretot els professionals que tenim, universitaris i no universitaris, els estudis, però els estudis superiors, em refereixo, més enllà de l'ESO i del batxillerat, on la immersió lingüística fins ara almenys ha fet molt bona feina i estic convençut que la seguirà fent, malgrat el 25% famós. Però sí que penso que és important que en l'àmbit universitari es treballi i s'aprofundeixi més, perquè al final el fet que hi hagi un sol alumne que ve de fora a vegades fa que en grups universitaris, cosa que a l'ensenyament bàsic no passa, l'ensenyança bàsica no passa, sí que passa molt en els estudis superiors, sigui FP o l'antiga FP, sigui en l'àmbit universitari, que al final són uns estudis que són prou importants, perquè parlo del món de l'advocacia, però jo crec que en veritat és molt més aplicable a la resta de professions. Si has estudiat la teva professió en un idioma i tots els llibres que has estudiat i les bases que has anat assentant, sobretot aquelles professions que treballem en llenguatge, possiblement aquells que treballen amb números pot ser una mica diferent, però fins i tot bé en aquestes. Si tot el que has estudiat per exercir la teva professió ho has fet en un idioma, després a la pràctica de l'exercici professional potser t'aniràs a utilitzar aquell idioma i et farà falta només una petita xispa de que qualsevol interlocutor utilitzi el castellà per fer aquest canvi de xip i aquest passar-te ràpidament i sense ni tan sols reflexionar-ho al castellà. Per tant, jo crec que el món universitari o el món de l'ensenyança superior és prou important. I després, això a nivell més d'ensenyament. I després també crec que a nivell polític o a nivell dels nostres polítics hauríem de demanar que d'alguna manera es treballi en la línia, jo sempre insisteixo molt en això, en que el català deixi de ser només un dret per passar també a ser una obligació. I és que em sembla al·lucinant, de veritat, que a diferència d'altres contextos, posat els exemples d'Europa, que n'hi ha diversos, els valons, Bèlgica, etc., però que aquí el català, malgrat aparentment tots diem no, són cooficials, estan en igualtat de condicions, són dos idiomes iguals, idèntics, els dos són oficials. Sí, i fins i tot el català és la llengua pròpia. No, si és que és la pròpia, sí, la pròpia. Però resulta que aquí ningú té obligació de parlar català. És a dir, català el parles si vols i, per tant, ho basem tot al voluntarisme. I el voluntarisme està molt bé, però el voluntarisme només el fem servir aquells que hi posem un esforç personal. Llavors, en canvi, en el castellà, repeteixo, l'article 3 de la Constitució espanyola et diu que tothom té l'obligació de conèixer-la.
En canvi, diu tots els espanyols. En canvi, enlloc diu que tots aquells que tinguin el veïnatge civil català tinguin l'obligació de saber català. I, per tant, els jutges que venen aquí i porten molts anys aquí, i coneixem uns quants, no ho dic pels jutges, però ho dic per molts altres col·lectius, la Seguretat Social, o ara mateix m'acaben d'enviar un correu d'algú dient, o un WhatsApp, dient, escolta'm, he anat a la Seguretat Social amb una oficina que depèn de la Generalitat i em diuen que, por favor, me dirija en castellano. És de la Generalitat, però és un funcionari que és traspassat de l'Estat i que, clar, i no té l'obligació perquè és que enlloc et diu que tinguis l'obligació. Llavors, jo crec que a nivell legislatiu seria important que hi hagués l'obligació dels que tenen el veïnatge civil, no parlo del turista que et veu una setmana, però dels que tenen el veïnatge civil, que vol dir que porten més de 10 anys a Catalunya, doncs tinguin l'obligació d'atendre com a mínim i de parlar i de conèixer el català. Clar, el que passa és que concretament en el tema de la justícia, quan tu vas a un judici i el jutge et pregunta ¿prefiere el juicio que se desarrolle en castellano o en catalán? Et quedes allà parat i dius, per si un cas, no? Aquest és el problema, que molta gent potser es pot quedar enrere o que els documents... Ja afirmaria perquè això fes així, no t'ho pregunten. Això que acabes de dir tu és el que passa a països com Bèlgica, on et diuen si vols en un idioma o un altre, o a Canadà, concretament al Quebec. Això és el que passa allà. Aquí no passa això. Aquí no t'ho pregunten. Directament en castellà, no? Aquí directament en castellà, algun jutge en català, però són les pares avis, però aquí no t'ho pregunten. És a dir, si tinguessin l'opció lingüística, que és el que hauríem de fer, ja firmo, cap problema. I cadascú que s'expressi com vulgui. El problema és que si poses a parlar en català, et pots trobar amb que l'interlocutor parli en castellà sense problemes, o que alguns, els menys, parlin en català, però la majoria de vegades et trobes amb que l'advocat d'empreses tan castellanes com la Caixa o com, és igual, o empreses, o fins i tot empreses públiques de la Generalitat, et diguin, por favor, compañero, habla en castellano porque es que yo vengo de Madrid. I et trobes que tu, si vols seguir parlant en català, doncs faràs un exercici, el que deia abans, de voluntarisme, perquè en teoria... I després llocs encara molt més de fragilitat personal, com per exemple el metge o el psiquiatre, o en el cas de la gent gran, la cuidadora, senyores grans que tenen 90 anys, 95, que pràcticament tota la seva vida han parlat català, però no trobes cuidadores que parlin català i han de canviar elles, sí o sí, en l'última etapa de la seva vida a parlar castellà amb una persona que amb prou feines s'entenen. Però, clar, és una professió amb la que tampoc potser facilitem gaire les coses perquè aquestes senyores que es dediquen a això puguin entendre el català o s'esforcin amb el català. No sé, teniu alguna cosa més a dir? És que m'agradaria... El Josep, endavant, Josep. Passeu-li, sisplau, passeu-li l'ordinador i el micro. Si ningú demana la paraula, acabarem amb el Josep, perquè si no això es fa molt llarg. Si voleu dir, endavant, Josep, obre el micro, sisplau. Està tot obert? Sí, endavant, Josep. La justícia, el tema de l'advocats, ara torna a ressonar. Sé que és un tema més complicat, però per ficar-me al lío, allò del 75% o el 25% de l'ensenyament del català. Jo, a part de la premsa, he estat molts anys portant una escola universitària de turisme i he anat a fer moltes xerrades d'instituts, potser durant 10 anys, per tant, Déu-n'hi-do. I sempre percebo que tot i que el 75% o més fos de classes en català, no tot es feia en català. I el que més m'ha sorprès sempre, a vegades crec que dins de les escoles dins d'aquest 75% de català, ensenyar el català a la gent. Jo m'havia trobat a la universitat bàsica, batxillerat, i quan feies el treball de grau o com se digui, quan dius, parlarem tu i jo en català, dius que mai he parlat en català.
I diu, d'on ets? És igual, Castelldefels, Gavà, etc. I això ara li vaig preguntar ara fa poc una mica, segueix passant. O sigui, hem fet un sistema d'ensenyament que no exercim les nostres competències respecte ni que sigui el 75%. Sembla inconcebible, si tu vas al Liceu Francès, que surti un estudiant o l'escola alemana sense dir mai he tingut una conversa en alemany. Sembla impossible que a Catalunya un pugui sortir a provar la selectivitat i anar a fer una carrera universitària i mai digui, o potser de petit sí que les tenia i després se n'oblida, no? Però acaben fent-se monolingües en algun moment de la seva edat i a la classe pregunten i parlen, interactuen en català, llavors en castellà. Llavors haurien de fer un sistema per seducció, per prestigi, però un sistema que en l'educació exercir l'autoritat de dir, escolta, a la part que toca en català, fem un català i que la gent parli en català perquè l'aprengui. Perquè no pot ser que arribi al món universitari i la seva única llengua d'ús sigui el castellà i mentalment siguin monolingües, perquè al final els estàs fent un favor abans, no quan van a la feina. Jo abans he dit això de l'associació, que els faig entre cometes per prestigi i fer-los parlar català, no? Però havia estat un tema gestoria i també fitxava gent i deia, bueno, aquí com que hi ha clients dels dos idiomes, m'inventava un relat, i dic, potser amb mi parlen català perquè els clients, és que mai he parlat en català, perquè et trucarà algun client i si és catalanoparlant l'has de tractar en català. I després començaven a comprar llibres en català, etc i l'aprenien. Però en l'escola jo crec que necessitem exercir l'autoritat perquè el català s'utilitzi més i tothom acabi sent bilingüe, com a mínim sent bilingüe. Molt bé, moltes gràcies. La reflexió. Moltes gràcies, Josep. Si passes el micro i l'ordinador... Justament en aquesta línia, o sigui, m'ha anat perfecte que parlessis abans que jo. M'has passat la pilota. Bé, la primera cosa que volia posar aquí sobre la taula és que utilitzem moltes vegades el terme catalanoparlant, castellanoparlant, i és totalment contrari a aquests termes, perquè quasi és com marcar com una identitat, i les identitats com podria ser una raça, o home-dona, o la teva predisposició sexual, és una cosa que és innata o és teva i no es pot canviar. I al final, el que parles és una decisió que tu prens cada dia. Jo el terme catalanoparlant o castellanoparlant no entenc què vol dir per una persona, per exemple, que hagi nascut aquí, com has dit tu, si ha sigut educada aquí, en principi aquesta persona hauria d'escollir cada dia en quin idioma vol parlar. I aleshores, per mi, això tindria sentit. Després, si aquesta persona a casa seva, amb els seus amics, o amb qui vulgui parlar un idioma o un altre, em sembla bastant irrellevant, no? Perquè al final és una opció que fem cada minut, no? Llavors, no m'agrada aquesta distinció. Per altra banda, com has dit tu, en el fons, jo vinc d'una família que parla en català i no tinc aquest problema, perquè si vingués d'una família que parlés en castellà, en un toc castellà, arribés a l'edat adulta i jo no sabia català suficient perquè a l'escola, com has dit tu, no m'han ensenyat, jo estaria superemprenyat. Estaria molt enfadat, perquè l'escola no m'ha garantit els meus drets, perquè jo ara no puc expressar naturalment en català, perquè jo vivia en un entorn social que tampoc és culpa meva i qui m'havia de garantir aquest dret era l'escola. De fet, a mi si em passés això, quasi, no sé si hauria de posar una querella a educació o alguna cosa, perquè no m'han garantit el dret que jo, quan sigui gran, pugui escollir en quin idioma vull parlar. No? Bé, no sé, obro aquí a les persones que es troben en aquesta situació, que aixequin un dit i diguin és que ja no parlo català perquè em costa molt. I em costa molt perquè ningú s'ha preocupat que a mi no em costés. I per això parlo castellà, perquè a mi em costa molt parlar català. Jo ho entenc, perquè clar que li costa, si ningú ha garantit que ho pogués parlar. Bueno, deixo aquesta base. Probablement si li parlen en català i ell contesta en castellà perquè, mira, doncs l'altre de seguida canvia, perquè hem estat molts anys, jo crec, en què semblava que parlar català amb una persona que parlava castellà era de mala educació. I probablement això és el que hem de canviar. I aquesta és una actitud personal, em sembla a mi. Estic d'acord amb tu, però al final és l'escola. Sí, totalment. Que fins i tot si et passa això, l'escola ha de garantir que tu, que tu no nivell C, que tu et puguis valdre en català, encara que passi això a la teva vida social. És un tema aquest del català i el castellà i ara ja afegim l'anglès que no pararíem. Aquí ens podríem estar, us ho garanteixo, 24 hores seguides parlant del tema i encara ens quedarien temes en el... Si algú té alguna cosa que vulgui dir, perquè si no digui ara mateix, perquè serà l'última intervenció. Algú vol aixecar la mà? El dit, sí?
Sí. Frederic, doncs, endavant, Frederic. Arrel del que acabeu de dir, de fet, és cert el que dius dels catalanoparlants, de dir aquestes etiquetes, perquè és un tema molt més líquid i molt més... Però el que sí que és cert és que quan en una conversa tu tens a taula, i jo ho he viscut personalment, tens a taula un anglès, segurament tu acabes parlant més en castellà, perquè l'anglès que està a la taula entén millor el castellà, acabes parlant en castellà. Quan tu tens un castellano parlant, i ell ho agraeix moltes vegades l'anglès, perquè diu, ostres, gràcies perquè així aprendré més el vostre idioma. En canvi, amb els castellans, no sé ben bé per què els catalans no ho fem, i no fem aquest esforç de seguir i de continuar parlant, o no tots ho fem, de seguir parlant en català, cosa que sovint, quan segueixes parlant en català, et trobes de tant en tant alguna sorpresa agradable d'algú que et diu, escolta, moltes gràcies per no canviar d'idioma, perquè així aprenc el vostre idioma. Potser hauríem de passar a tenir més socialment aquesta actitud. Bé, doncs això queda damunt de la taula. Ara cadascú que aporti el que vulgui a nivell personal, ens cauran per tot arreu. Els pals ja ho sabeu, que això van caient per tot arreu. Però tot el que puguem fer personalment, jo crec que és important. Deixeu-me que acabi amb una petita anècdota. Jo tinc una cosina que és cubana. Va venir a Barcelona fa 10 anys, 12 més o menys, i només arribar se'n va adonar que la meva família parlem tots català. És cubana, és cosina meva per part de mare, que és gallega i tal, però a casa meva parlava català. El primer que va fer quan va arribar va ser dir-me, sisplau, parleu-me en català perquè l'he d'aprendre, perquè si no, el dinar de Nadal jo no m'enteraré de res. Doncs sí, vam començar a parlar-li català i afortunadament aquesta noia té 2 feines, perquè és el que hi ha de treballar a 2 llocs, i gràcies a que parla català ha trobat feina. Bé, posem que aquest és un exemple positiu i esperançador. Espero que es doni moltes més vegades. Jo us vull donar les gràcies a tots. Sé que us han quedat moltes coses penjades. Ja en parlarem perquè tornarem a citar-vos en unes altres ocasions. Aquí a l'ACP i al Moviment Barcelona i al Colpis és que no parem. És un no parar i ens encanta, ja us ho dic. Gràcies a tot, bona tarda i fins molt aviat. Donem la sessió per acabada. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Hem patit amb els micros, el complement.